parlar del Hygge. Alguns n'heu sentit a parlar, del Hygge? Sí, perquè n'hem parlat. Tu, Xevi? Sí. Sí, sí, sí. Un dia vas dir un... Tenim així un grup de WhatsApp i vas posar pel grup que jo, segons tinc entès, que vas dir això, és ser amable amb un mateix. Vas dir això, pot ser? És ser amable amb un mateix. Em vaig quedar amb aquella frase i dic, ah, doncs mira, ara ja. I és que tens molta raó amb això. Forma part del Hygge ser amable amb un mateix. Per tant, tot i que és una part només, però és una molt bona definició de lo que és el Hygge, que és el ser amable amb un mateix i fer petites coses que no tenen en el fons cap significat, però posen com el punt a la i, no? Simbòlicament sí que tenen un gran significat, però evidentment doncs, es passen amb uns valors més profuns que ara anem a veure. Però sí, és molt de ser amable amb un mateix i amb l'entorn, que no deixa de ser exactament el mateix. No serem amables amb nosaltres si no ho som amb l'entorn, perquè és que no, és exactament el mateix. Doncs anem a veure què és el Hygge. Es pronuncia Hygge. I pot ser un adjectiu, llavors és hyggelig. Una cosa pot ser hyggelig. I seria com dir que és acollidor, tot i que l'acollidor queda més curt. I després també és un verb, ens podem hyggar. Ens hygguem. No? I per això vaig fent servir tant hyggelig com a Hygge, però és perquè no me surt d'una altra manera, o sigui, seria com no? Fer servir malament la llengua si me limités. Com una imatge val més que mil paraules, comencem per veure algunes imatges de lo que és el Hygge, perquè ens situa, perquè ens, bueno, explica molt bé, com a mínim, la part superficial de l'iceberg de lo que és el Hygge. Que és el que més, si heu sentit a parlar de Hygge i heu llegit algun article, doncs és el que explica l'article, aquesta part més superficial de l'iceberg. Però, evidentment, es passa amb uns valors més profuns. Aquesta imatge és Hygge. Un dia que plou, o que no plou, tant li fa. Una manta, sofà. Si tenim llar de foc, posar foc, una espalmeta, una il·luminació maca. Gaudir d'estar sols. Perquè podem, jo, ara estic sola, ara no tinc... No, gaudir del que en aquest moment tenim, que és la nostra presència, la nostra companyia, i gaudir d'això. Ara anem veient que tot va per aquí. Per tant, Hygge pot ser una estona de relax i gaudint d'un bon llibre. O pot ser doncs, passar una estona superagradable amb bons amics en un ambient que doni confort, que ens aculli, que en benestar, no benestar econòmic, sinó benestar profund. Ahir vam passar una estona super hyggelig aquí a la sala amb uns quants que van venir a fer cinefòrum. I és això, és una cosa molt senzilla. I és... Fer un moment hyggelig és d'alguna manera mirar amb coses senzilles, amb el que tenim en aquest moment, però intentar crear un ambient al màxim de càlid possible, i això es fa doncs, amb l'actitud, amb la veu, amb l'amabilitat, amb la mirada, quatre espelmes, una làmpara de sal, ai, que tenim aquí per picar, no us quedeu curts, us podeu aixecar i deixar, ara que ho penso, una mica de xocolata, coses per picar, un bon vinillo. Cosetes que ajudin, que ens parlen en el seu propi llenguatge, que ens diguin ara és el moment de crear un ambient Hygge. Les coses en si no són res, però sí que tenen el seu valor simbòlic. Ara tornaré a insistir en això. Però és una forma de venerar i d'alguna manera profunditzar en el moment present, que ho fem poc. La il·luminació fa moltíssim. Tots hem provat la sensació d'entrar en una banyera calenta, no? El cos el que fa immediatament quan entrem en una banyera calenta, així amb lavanda i sal, no? Ho heu provat? El cos de seguida es relaxa amb l'aigua. O sigui, és com una reacció fisiològica. Doncs amb la llum càlida, amb una bona il·luminació, passa una mica el mateix. No té res a veure la llum d'oficina, o d'entrar en una estança, en una sala, que hi hagi doncs, coves de llum, ambients de llum a les cantonades. Això, la il·luminació fa moltíssim i fa que automàticament entrem en un estat de bueno, acollidor.
un estat de relax, de benestar, de confort. Ens estem com permetent baixar una mica el ritme. Evidentment, també és manta, és foc a terra, és mitjons calents. Sempre que surt algun article del Hüge, no sé per què, tots parlen dels mitjons. Però és que és veritat que els danesos tenen molta afició pels mitjons calents. Si són de llana, millor. Si són de molts colors, millor. Mitjons calcetines. Una tetera ben calenta, amb un te així de l'època. Canella ara és el que s'estila molt ara, no? Perquè estem a l'hivern i canella és molt hügli. Coca feta a casa. Qualsevol cosa que convidi a ambientar el moment. També és aquell olor a rostit o menjar que s'estén per la casa quan estem preparant el sopar. Que això ho podem fer amb un de pressa i com intentant passar-ho el més ràpid possible, o ho podem doncs, entrar en l'ambient, entrar en i començar a notar aquell olor que segurament a molts ens recorda la infància, ens recorda una cosa molt coneguda, ens recorda sobretot a lo conegut, no? És una mica trobar el venerar allò que ja coneixem, que ja tenim, lo conegut. També és posar-se bufanda i gorro i sortir a trepitjar la primera neu de l'hivern. Això no tenim gaire possibilitat de fer-ho aquí, però a Dinamarca això és super hygge, posar-se guants, bufanda, gorro i sortir a trepitjar neu. O, això sí que aquí, molt, és anar al bosc a la tardor, quan totes les fulles són d'un color taronja fort, i gaudir del bosc, dels colors, collir castanyes, collir bolets, collir el que sigui, o simplement doncs, fer un passeig meditatiu. O, a Dinamarca, que s'estila molt, és fer pa damunt d'una foguera, que això s'estila molt, se fa una massa de pa, es posa amb un pal de fusta i es fa doncs, damunt d'un foc. I és així, eh? I als nens això els encanta. I després un altre pal amb salsitxes, amb frankfurts, que també són molt típics, no? Els perritos calientes. I després, com que hi ha un forat al pa, es posa el frankfurt a dins i ja està, ja tenim la parada feta. Però fer-ho és super hygge. Que hem de mirar factures o mirar coses que poder no venen de gust, ho podem fer amb dues actituds, que l'actitud interna la decidim nosaltres. I això és així amb tota la vida. O sigui, si toca fer una cosa que no ens ve gaire de gust, com mirar factures, no ve mai gaire de gust, no? O altres coses per l'estil, fer deures, ho podem fer de mala gana, però és que realment no en traguem res. Llavors, ja que ho hem de fer, posem una espelmeta, posem una musiqueta i decidim que aquell moment, encara que estiguem mirant factures, decidim internament, i aquesta decisió és nostra i únicament nostra, que ara volem passar una estona agradable amb les factures. O sigui, és una actitud interna. És una pel·li de Disney. Es veu més bé, sí, eh? O familiar, o qualsevol pel·li, o Cineforum, com vam fer ahir, o és el dir les marmota, de la marmota. Un joc de sobretaula és super hygge. És parar la taula amb tots els detallets, posar l'espelmeta, fer les petites coses, en comptes de posar el pot a taula, doncs posar-ho en bols de fusta, fer un algo que ens està dient a nosaltres, amb el seu propi llenguatge, que, ai, és veritat, volem tenir un moment hygge. No és tant per la cosa, que també entra molt pels ulls, sinó que ens estem dient amb un llenguatge molt subtil que, ai, calla, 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 que allò del hygge, va, és un moment per fer hygge. És això que estem fent amb els detalls. I, evidentment, la crema de carbassó, pot ser molt hygge. És fer la crema de carbassó un moment de hygge. Que, clar, els nens quan toquen crema de carbassó, doncs com que és l'hora cada setmana, no? I es pot fer de la crema de carbassó un gran moment. Simplement és qüestió d'actitud. Per tant, podem dir que hygge, no, fixem-nos, és que volia comentar, que no he dit res especial, he dit moltes coses com que no són res fora de lo normal, no són coses que tots fem cada dia. I és que no hi ha res especial. Llavors, el hygge realment és això, és agafar el que té el moment present, que és l'únic que tenim,
amb tot el que té, ni més, és a dir, no voler més, tampoc treure-li res, no voler que no sigui, sinó que amb allò que hi ha, venerar-lo. Realment, venerar el moment present. És com enamorar, bueno, Jeff Foster crec que té un llibre que diu enamorar en el lugar on estàs, no? Sense entrar en cap tema espiritual, és realment venerar, honorar, honrar el moment present, amb el que té. Qualsevol moment, si ens parem i voler-ho honrar o venerar, és exactament com ha de ser, és que a més és perfecte. Llavors és això, no, fins ara no he dit res que fos res especial, perquè precisament el Hücke està en que no hi ha res que sigui especial, ni persones, ni coses, sinó que és agafar allò que ja tenim, allò que ja som, que ja n'hi ha prou, i venerar-lo. Recordar que es pot venerar allò que ja tenim. Per tant, podem dir que és l'art de crear el millor ambient pel moment present. El moment present, podem ser presents o no, podem passar puntetes per damunt de la vida, o podem ser presents, això. Però és que a més de viure plenament el moment present, és a dir, ser presents, doncs ens ho recordem mitjançant una decisió interna de dir vull fer-lo càlid, vull fer-lo agradable. No sé si s'entén això. Llavors, això té molt més a veure, com he anat dient, amb una actitud interna que amb espelmetes i il·luminació i caletes de canella o elements externs. Té a veure amb aquesta decisió ferma de voler gaudir del moment present, perquè realment tampoc no tenim res més. Llavors, podem escollir entre gaudir plenament del moment present, que és l'únic que tenim, o estar desitjant una altra cosa, cosa que llavors ens estem perdent el moment present. Per tant, és com una veneració a allò que ja tenim, que no hi ha res més, i és el moment present. I això té més a veure amb una actitud, una experiència, un sentir, però és que a més també té molt a veure amb una gran consciència de certs valors ètics i morals, que quan els danesos diuen anem a fer un moment de hygge, doncs realment implícita la paraula queda això, aquests valors ètics i morals, que, no, que ja podíem anar a posar espelmes i posar altres coses, que si no ens recordem de certs valors ètics que acompanyin el moment, com que no sirve de nada. Llavors anem a veure una mica què és aquesta part més profunda. Ho veurem, la part més profunda de l'iceberg. Llavors, per què els danesos tenen tantes ganes de hygge-se? Què busquem aconseguir amb això? El que busquem, el que quan diem ai, anem a tenir una estona, anem a quedem i fem una estona hygge, és que això ho diuen contínuament els danesos, és que la paraula surt com 100 cops al dia, per tothom. Llavors, amb això ja ens ve com tota una sèrie d'associacions a la ment que, és veritat, això vol dir relax, vol dir benestar, vol dir una de les coses que més necessitem als éssers humans, que és confiança. Ara estem vivint, esteu d'acord, no? Èpoques bastant mogudes i sembla que el que menys podem tenir és confiança. Sembla que ens sentim bastant insegurs, què pot passar, no? És un moment com de gran inseguretat i tens la sensació que confiança a l'exterior, a l'extern, costa una mica de creure que puguem confiar en el que sigui, no? Per tant, la confiança és una cosa que hem d'anar a buscar de forma interna. I els moments hygge pues ja porten implícit, recorda la confiança en la vida, la confiança teva interna en la vida. Seguretat, confort, intimitat. No. Busquem que el moment present sigui acollidor. Què vol dir la paraula acollidor? Que ens aculli. O sigui, és com tocar la porta al moment present i dir vull entrar, vull viure-ho, vull aprofunditzar. És com entrar-hi, llavors el moment present és etern, això ho vam veure ahir a la peli. I és buscar que aquest moment present ens agafi i ens aculli amb les seves ales de gallina. No? D'on diu el Hücke? Bueno, diuen que és la recepta danesa de la felicitat. A mi no m'agrada gaire posar això. L'editorial
com tot a Itudià, doncs van posar-ho com a títol, no era originalment el meu títol, era com més modest, no? Perquè penso que no podem parlar de receptes per la felicitat, sinó en tot cas és una societat que ha trobat una forma d'aminorar la infelicitat. Eh? És a dir, de fer que la... Bueno, que l'ambient sigui més agradable. Tot i així, hi ha punts que ja van, poden anar a tocar la felicitat si aprofundit. Però dir la recepta d'anés a la felicitat és com una mica exagerat. O més que exagerat, dona a pensar que és com una recepta màgica i no, aquí hi ha un treball una mica més. En tot cas, és un concepte, igual que el budisme està molt infiltrat en alguns països, o el mindfulness o zen, doncs és un concepte que està completament, totalment infiltrat a la societat danesa. Dinamarca és un país de socialment molt guai per viure, socialment, eh? No tothom, qui més qui menys, bueno, tothom cobra un sou per estudiar, sempre hi ha un nivell mínim de sou per tots. A partir dels 18, doncs els nens ja no depenen dels pares, sinó que ja poden cobrar, tenir accés a un sou d'estudiants, a crèdits per estudiants i diverses altres coses. Per tant, socialment, fantàstic. Però, bueno, de fet hi ha gent que em pregunta, jo fa 28 anys que estic aquí, i hi ha molta gent que pregunta, no trobes a faltar a Dinamarca? Sobretot aquí ara hi ha molta inseguretat i Dinamarca sembla així molt guai, i la veritat és que no. O sigui, aquesta part, no. És socialment molt bé, però no la trobo a faltar. Seria una bestiesa portar 28 anys aquí i trobar a faltar un altre país. Seria una no acceptació del moment present i això no seria gens xucli, per tant, si no tonteria. Però si em pregunten què és el que més valores, o si hi hagués, doncs això seria el xucli. Molt més que l'estructura social, seria aquesta alegria al voltant del xucli. Aquest recordatori continu de dir ai, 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 calla, calla, que el que hem de fer és jugar-nos. I això, que, com que porta tantes coses implícites, ja, ai, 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 és veritat que me puc jugar. No? Doncs ja, i això sí que és una cosa que valoro molt de Dinamarca. Anem a posar el marc referencial, que és aquest país, algunes dades. Primer de tot, es paguen els impostos més alts del món. Crec que els meus pares arribàvem a pagar uns 80% d'impostos. Per tant, poca broma. Eh? Això és pluja 180 dies a l'any, o sigui que ja anem bé. Molt de vent, és un país d'illes, està enmig del mar, molt pla, país d'illes, per tant, molt de vent. De fet, la principal energia és la eòlica, ja us podeu fer una idea, se fa molt de vent. Tot i així, tots els danesos van a treballar en bicicleta. Sí, vull dir que hi ha una mica així de desafio a la vida. Dies curtíssims a l'hivern, sí, amb tot això que estic dient és un país que dius no us aconsello perquè si venim d'aquí de Catalunya amb el sol i la platja i la muntanya i pues, com que en aquest sentit no és en aquest sentit no és molt atractiu. Anem a veure què hi ha al darrere d'aquestes coses o què ens porten aquestes coses. Els impostos es passen amb una profunda i molt arrelada, però molt arrelada consciència de posar el col·lectiu per damunt de la individualitat. I ningú, i de veritat, ningú a Dinamarca se li passaria pel cap enganyar Hisenda. I encara menys presumir això, eh? Però és que això ja seria... Vamos, és que no, és que me posa... que me fa esta vergonya dir-ho, no? O sigui, enganyar Hisenda no és possible, no. No ens entendríem, no. Els danesos paguen els seus impostos contents perquè realment estan contribuint al tipus de societat en la que volen viure. Per tant, pagues uns impostos perquè vols tenir accés o vols construir o vols tenir una societat que cobreixi tota una sèrie de coses, que tingui una xarxa de seguretat molt sòlida per qui doncs, no troba el seu lloc. Els paguen contents i els paguen amb aquella consciència de posar o posar per davant el col·lectiu, posar-lo per davant de l'individu. I això és, i a més una altra cosa que és important, és una forma de promoure la inclusió i no l'exclusió, perquè mitjançant els impostos estem atenuant les diferències de classe social, perquè, clar, evidentment, com més cobres més impostos, de manera que
tau a tau, molt, les diferents classes no és que vagin tau a tau, però estem baixant les diferències. I això és una forma també doncs, d'incloure i fer que tothom parteixi de les mateixes condicions econòmiques, mal o menys. I la climatologia, que segurament és el clima tan poc atractiu, que ha fet que els danesos han buscat internament aquesta actitud interna de buscar estar bé amb total independència de les circumstàncies externes. I això és clau, això de les circumstàncies externes, perquè el Hygge, precisament, un dels seus fonaments és que anem a fer, anem a passar-ho bé, anem a estar bé amb total independència de les circumstàncies externes. Plogui, nevi, faci vent, faci el que faci. No només això, sinó acollim, que això és important, és a dir, no és amb independència en el fons, sinó acollim les circumstàncies externes i les fem servir, perquè és només això que tenim en aquest moment, les fem servir per realment buscar l'actitud més bona davant de les circumstàncies en aquest moment. Un exemple molt bo, i ja em sap greu que toco un tema polític, però un exemple molt bo és que després de la primera... que en tot el que està passant de l'1 d'octubre, doncs sembla ser que si hi ha una cosa, hi ha alguna cosa a l'ambient que s'està com traient el millor de la gent en aquests moments. Jo vaig estar a Brussel·les i els valors que vam veure, que vam viure allà, no ho vivim normal, no ho viuríem amb situacions d'abundància, de cap problema al país d'on venim, o sigui que no. L'ambient que vam viure a Brussel·les era somriures, respecte, una total unió. O sigui, érem 90.000 catalans, sembla ser que està xifrat així. Un començava amb un cantó del carrer, així de nit, no? Un cantava, pots per tu, i llavors tots van de seguir com si fóssim una solament. És només un exemple de dir, de les circumstàncies externes, que sembla que el món s'ha tornat boig, no? Cada dia passa una cosa com rara, i que en el fons podia crear molta inseguretat, i què passarà, i la feina, els pensionistes, i què passa, o sigui, és que sembla que no, tots són amenaces, tots són problemes, tots són... No? I realment, agafar aquesta situació, girar-la i dir, ara mateix ens està tocant viure això. Doncs això està traient de molta gent la seva millor part. No? Llavors, gaudir d'aquest moment amb tot el que té, perquè com que és un moment que sembla que no, pues davant del perill o davant de l'angoixa, doncs busques totes les teves eines internes per realment viure això amb unió, està creant una unió entre molta gent, que és genial, és fantàstic. I això, doncs, és una mica amb això em refereixo, que no és amb independència de les circumstàncies externes, sinó que fem-les i fem-les servir el millor que podem. Vale. Un dels pilars fonamentals sobre els que se passa la societat danesa són precisament els valors ètics i morals. I es diu que vosaltres rai, que és una societat que és fàcil, perquè, clar, econòmicament ningú pateix, però de fet és així, és al revés, no sé si m'explico, és a dir, no és que sigui un país econòmicament segur, perquè no és que estiguem bé perquè sigui un país econòmicament segur, sinó que el país se sosté sobre aquesta consciència d'uns valors molt, molt arrelats que fa que tot funciona. Llavors, clar, pots construir un país on les coses simplement funcionen. Això no vol dir que sigui perfecte, ara no ens creem aquí un... perquè no, té les seves coses, Però hi ha algunes coses que són la base de la societat. El col·lectiu per damunt de la individualitat, i això és important perquè sempre que mirem, i això ho vam veure molt clar, perdoneu que torno a fer referència a l'activitat que vam fer ahir al Cinefòrum, que quan mirem només per la individualitat, poques vegades ens aporta res de bo. És quan obrim els ulls a mirar pel col·lectiu que sentim aquesta pertenença, la seguretat que dona, pertany a un col·lectiu en el qual doncs, tu estàs invertint i pots confiar i, per tant, automàticament, individualment, ja estem més bé. Per tant, és posar el col·lectiu per damunt de la individualitat sabent que és l'única forma d'estar bé. No, és que no hi ha... I, evidentment,
tot el programa electoral de quasi tots els partits, no enganyar, no excloure, no robar i no criticar. Sí. Una cosa que sol sorprendre molt quan, pels turistes que van a Dinamarca és que a l'estiu, quan hi ha hortalisses de sobre, tothom tenim més que menys a l'hort, a Copenhague no, però a Dinamarca de veritat, doncs a la Dinamarca profunda, a les afores, hi ha qui li sobra coses a l'hort els posa amb una paradeta a la carretera. No? Llavors la gent veu això, es para amb el cotxe, patates, 5 corones. No? I la gent es para amb el cotxe, baixa del cotxe, agafa la bossa de patates i deixa les 5 corones. No hi ha ningú a la parada. Hi ha un parasol, hi ha una cadira, hi ha la parada, hi ha un bol pels diners i al final del dia els comptes solen quadrar. I això, clar, per algú que ve aquí a l'Adrià, que quan ho va veure, dius, és que això no... Faltaria el parasol, la cadira, les patates, el bol... Però bueno, perquè ens fem una idea d'aquesta... Habitualment, a cap taners, si li passaria pel cap enganyar, és a dir, robar alguna cosa d'allà. Per què? Perquè estaria quebrant, que no estic dient, però bueno, estaria quebrant la base de la seva pròpia confiança. Una mica com si en una família de 5 persones, 4 persones, tinguéssim un vot en comú. Aquí no se'ns passaria pel cap robar aquest vot, perquè clar, és que el benestar de la família depèn de la confiança que ens podem tenir els uns dels altres. Llavors, això és això passat a escala més gran. I realment sol funcionar, eh? No se sent gaires casos en què no quadra la comptabilitat al final del dia. Vale. Llavors, aquests valors ètics i morals que us he comentat abans són els que ens recordem contínuament fent ús tot el dia, amb totes les frases, de la paraula hygge. Els danesos parlen de hygge tot el dia. Per exemple, ens anem ai, que bé que estem, que hygge-li que estem en aquests moments. O anem a fer una cervesa hygge-li, o aquesta relació és hygge-li, o la casa pot ser hygge-li. Tot es defineix en termes de hygge. I com que hygge inclou tanta cosa, doncs ja ens entenem quan diem, o sigui, quan els paràmetres hygge, si és hygge-li, doncs ja inclou tota una sèrie d'altres coses, no? Uns valors ètics i morals. Per tant, hygge es pot descriure a través d'això, detalls, petites coses, però el seu fonament realment està en uns valors i una actitud davant de la vida, que és uns valors que, bueno, una actitud que es passa amb uns valors fonamentals. I són aquests valors que anem recordant quan parlem de hygge, quan diem la paraula hygge. I creieu-me, en parlen tot el dia, realment és un continu. I quins valors són aquests? Són valors com nosaltres, el nosaltres per sobre del jo. Gratitud, presència, respecte, acceptació, inclusió, escoltar veritablement, amabilitat, en el que tu posaves, amabilitat amb un mateix i amb els altres. Per tant, un moment de hygge es passa d'alguna manera amb uns acords implícits, no? Que ja ens entenem, si anem a fer un moment hygge, doncs ja estem acceptant uns acords implícits que no podem faltar, perquè llavors no seria hygge. Un és, com ja he dit, que és el nosaltres per sobre del jo, perquè realment amb una consciència que l'única manera d'arribar a l'autèntic benestar és que el col·lectiu tingui un benestar. És com una família, si tu vols estar bé trepitjant a la teva pròpia família, és difícil que estiguis bé perquè l'ambient a casa serà, no serà bo. Pues, això ha posat coses òbvies, però que normalment no se solen tenir massa en compte. No parlar de temes que puguin ferir als presents, perquè això trencaria l'ambient de hygge, no tenir-ho en compte. No criticar ni els presents ni els no presents. Perquè el fet de criticar inicia una mena de guerra interna, també. És a dir, que en el fons és com si ens critiquéssim a nosaltres. L'altra cosa que es dona per suposadíssim amb les normes d'ètica social a Dinamarca és que un no agafa i acapara la paraula durant llargues estones, sinó que tothom té el seu lloc
el seu torn de paraula. No és que sigui estipulat, però vull dir que automàticament no, ja no se't passa pel cap voler agafar l'atenció molta estona, sinó que ara una, ara l'altra, i és com implícit, perquè això crea un ambient hugli. No hi ha res pitjor que aquell que es posa a explicar i que mira al cap de mitja hora encara està i que no es escolta, no? I això trenca una mica l'ambient de hugli. Escoltar veritablement. I això sembla que ho fem, però no ho fem. Escoltem, però molt, molt pendents de què hem de dir nosaltres com a resposta. Per tant, deixem de prestar atenció als 2 segons i mig. Primer, perquè estem pendents per la pròpia inseguretat de dir, ai, què espera de mi que jo contesti? Poder creus que has de donar un consell o que has de donar solucionar-li la vida perquè t'estigui explicant els seus problemes. No. El que un explica perquè, per ser escoltat, no està esperant res més. I també perquè som molta gent estem molt egocentrats i per tant en aquell moment, o que tenim la ment amb la rentadora, el sopar, el no sé què, llavors doncs tampoc escoltem. Escoltar veritablement, i és un autèntic exercici, perquè és que és una forma de, una altra vegada el que diem, tocar la porta per entrar al moment present, però el moment que estem escoltant veritablement, deixem estar la ment que està viatjant entre passat i futur i entrem al moment present. Total inclusió. I això, clar, una mica aquest ambient de total inclusió és el que he intentat transmetre de lo que vam viure a Brussel·les. Però és que això, el primer que vaig pensar, que maco que seria això, si això fos no perquè hi ha alguna manera un objectiu comú o digue-li enemic comú, sinó que això inclogués a tota la humanitat. Que tinguessis aquesta sensació d'inclusió, nessis on nessis, poguessis, doncs, total inclusió. I això és no excloure ningú. Això no vol dir una sociabilitat desbordada. El llibre ja ho explica, la sociabilitat, el Hücke, de fet, se'n diu una sociabilitat força introvertida, no? Perquè moltes vegades els danesos s'ajunten 2 o 3 amb els més íntims, són molt conservadors amb els amics, però clar, una cosa és excloure o no incloure, i una altra cosa és la vida social, tenim dret a, bueno, vull dir que als nostres moments a soles, o voler tenir només 2 o 3 amics, però això no és excloure, perquè s'exclou amb la ment, no amb... Una frase que crec que és del Curs de Milagros, no? L'atac a l'altre és la base de la pròpia vulnerabilitat. D'aquí que si excloem, ja ho sé que estem marxats, Xavi. Quina actitud... Bueno, ho estem gravant, si després... Agafa... Gràcies, igualment. Adéu. Però ja acabem, de totes maneres, ja està, L'actitud que hi ha al darrere del Hücke. Aviam. Per un cantó, ja ho he dit, és venerar, honrar allò que ja coneixem, el quotidià. Tenim la tendència a anar al darrere d'una pastanaga de coses que siguin especials. Buscant, esperant, quan som petits estem esperant 364 dies a que sigui l'aniversari. I llavors l'aniversari poder acabem plorant perquè no és el que ens esperàvem. No? La festa no és prou guai. I això ho fem també d'adults amb mil altres coses, una millor parella, aquest ja no me serveix, ja, més, ja el tinc molt per mà, ara ja m'avorreix, vull un altre, jo sé, ara no se m'acut res més, la feina, o sigui, sempre estem com buscant allò que no tenim. És una tendència del nostre ego, bueno, ara ja ho conec, doncs fora. Pues donem-li la volta a això i anem a venerar, posar un llacet, venerar, posar-li, no, un llacet metafòricament a allò que ja tenim, que és la crema de carbassora cada setmana, que és la parella de sempre, que és la feina de sempre, i venerem això de la mateixa, amb la mateixa il·lusió que esperàvem a l'aniversari 364 dies de l'any. No? O sigui, una mica, en comptes d'anar buscant el que no tenim, que és una tonteria, perquè molt probablement tampoc ens farà feliços un cop ho tinguem, doncs el que ja tenim, ja vindran altres coses que podem venerar, però en aquest moment el que tenim és aquesta feina, aquesta parella, aquesta família, aquesta situació, la pluja de fora, és el que tenim en aquest moment, doncs anem a venerar això, l'exercici de venerar això. I evidentment, venerar-lo, doncs, com ho fem?
ambientar-lo. És una forma simbòlica de dir-li a l'ambient, a la ment, no? De dir, va, ara vaig a apreciar el moment. Llavors tenim la nostra forma simbòlica de fer-ho, doncs posem una espalmeta. És un llenguatge simbòlic silenciós que podem utilitzar per buscar el plaer en les petites coses del dia a dia. Posar petites coses com simbòliques, de dir, ara vull estar bé, i llavors doncs, posem una espalmeta, o posem la il·luminació més agradable, o fem un te, o fem... Llavors, moltes vegades quan parlem de Hygge, parlem d'aquestes imatges d'aquí dalt, no? Doncs, espelmes, il·luminació, un bon menjar, un bon llibre, llar de foc, manta, mitjons i tot això. Però el que hi ha, els quatre pilars del Hygge, que a mi m'agradaria dir-ho, i a més com es pot memoritzar, perquè és APIA, A-P-I-A, per mi que són els quatre pilars, fins i tot de, quasi d'un camí espiritual, no? Però anem a centrar-nos en el Hygge, que és l'acceptació completa del que tenim en aquest moment. Que això no vol dir que no doncs, estem en procés de buscar una altra feina o potser l'any que ve ens canviem de casa, no vol dir això, però no ens centrem en el que no tenim, sinó que, bueno, si ho busquem és una cosa més, centrem-nos en el que tenim i acceptem i venerem exactament el que hi ha. Que plou, genial. O sigui, realment, que estem tristos perquè se'ns ha mort algú, que pot passar, la tristesa pot ser preciosa. Que hi ha una part narrada al llibre que explica com la tristesa pot ser absolutament un moment de gran hygge i de gran... Bueno, de gran apreci, no? Per la vida. La inclusió, per mi és superimportant no excloure ningú. La total presència i l'amabilitat, sempre, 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 amb un mateix i amb els altres. És com un API, és com un recordatori mental que ens podem fer per veure si en aquest moment doncs, estem vivint plenament. Ja, estic acceptant, estic present, ja només el fet de prendre consciència de preguntar-nos-ho, ja tornem a estar presents, per tant, ja està bé. Incloure, en aquest moment estic excloent algú, la sogra, qualsevol cosa, estic excloent en Rajoy, estic excloent, o sigui, quan estem excloent, llavors hi ha alguna part nostra que en el fons no està bé, per tant, revisem-ho. I l'últim és l'amabilitat, siguem amables, sempre. No costa res dir bon dia, somriure, ser amables amb nosaltres. Moltes vegades som poc amables amb nosaltres mateixos perquè, total, ens tenim molt per mà. Som la parella avorrida que sempre tenim a sobre, no? Doncs ser amables amb nosaltres, venerar la pròpia persona, no en forma egocèntrica, sinó que procurar ser amables amb nosaltres. Ah, vinga, doncs cuidem el moment, ah, va, faig un té, me cuido, no? Clar, els danesos estan tot el dia així, parlant del Hygge, o sigui, està en tot, però en el fons, del fons, del fons, quan parlen del Hygge, tenen com a fonament, alguna manera estan parlant d'aquests acords àpia, aquests acords implícits que és no excloure ningú, escoltar veritablement, ser amables, no? Incloure, acceptar el moment, voler passar una estona agradable. Perquè, de fet, la veritable acceptació, la causa, ja ho sabem, de molt patiment, està en buscar la forma d'escapar, de no voler, de no acceptar, de no voler el que hi ha en el moment present, per tant, volem una altra cosa, per tant, ens estem desconnectant de l'únic moment que hi ha, que és el moment present, i ens estem desconnectant de la vida. Llavors, doncs, la no acceptació fa iniciar una guerra interna, perquè, clar, vull una altra cosa, però és que no vull el que sóc, per tant, estem buscant ser una cosa que no som, no? I això, evidentment, crea una guerra interna, a part que és totalment impossible ser una altra cosa d'allò que som. Inclusió, de presència i de no presència, ho torno a dir perquè és que és per remarcar-ho, sempre tenir en compte que el tema d'inclusió, i és una cosa mental, això també ho explico en el llibre, més que, primer, amb un esdeveniment social, tenir en compte que ningú quedi fora la conversa, perquè en el fons no ens sentim bé
si veiem que algú no s'ho està passant bé o posa cara trista, o, doncs d'alguna manera mirar que la nostra atenció abarqui a tots. Això és com molt simple, però mentalment no excloure ningú. Mentalment no... Aquest com que no, pues posa una ratlla mental i aquest no, doncs no exclusió. Estar presents, no en un moment futur, que per un cantó mai arriba i no estar pendent de coses que igualment no ens aportaran res, perquè no deixa de ser doncs, coses i que només existeixen a la ment. Per tant, el moment present. Trobar el gust de lo conegut, del que ja tenim. El que és, de fet, és això, és venerar i trobar el gust en allò que ja tenim, que tenim a l'abast, que és el moment present i el dia a dia i el quotidià, fer-ho maco. I sobretot amabilitat. Ahir va sortir la paraula kindfulness i vaig pensar, uau, que això és hygge, perquè és ser amables amb un mateix i amb els altres. Kindfulness, és a dir, practicar el kindfulness. A part, de fet, el hygge té molts fullness. Thankfulness, no? de gratitud, mindfulness, kindfulness, acceptfulness, té molts fullness, però el kindfulness és realment un dels pilars fonamentals del hygge. I res, això ja és una petita prometa, però vaja, una mica perquè ens entenguem, l'exemple de la crema de carbassó, la podem menjar així, o mentalment, o també fent, la podem menjar així, fer de la crema de carbassó dels dilluns amb restes el dimarts, fer allò, algo molt hyggelig, però decidint-ho, posant la taula bé, decidint que no, en comptes de menjar ràpid i jo, és crema de carbassó, no, ben sentats, apreciant la crema, i és que canvia el gust. No? Vale.